Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, molt bon dia, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui dos grans temes d'actualitat damunt la taula del Tarragona 100%. La gestió dels ajuts de l'Estat, els col·lectius més afectats per la pandèmia del coronavirus i els pressupostos generals de l'Estat del 2021, que precisament s'aproven ja aquest dijous al Congrés dels Diputats. Dos grans temes i altres qüestions que abordarem durant els propers minuts amb Joan Sabater, el subdelegat del govern espanyol a la demarcació de Tarragona. Senyor Sabater, molt bon dia i benvingut. Bon dia, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Sens dubte, la pandèmia és el gran tema de l'any, l'impacte de la pandèmia, l'impacte econòmic, l'impacte social. Aquí l'Estat hi té molt a dir. Hi ha tota una sèrie d'ajuts que s'estan tramitant des de la passada primavera, però hi ha una sensació generalitzada d'una administració col·lapsada, i això s'ha demostrat segurament pels molts retards que s'estan produint en els cobraments d'algunes d'aquestes ajudes. Té la sensació vostè com a subdelegat que també aquí a Tarragona l'administració central està col·lapsada? A veure, tinc preocupació, però no està col·lapsada. Col·lapse voldria dir que la cosa s'està aturada pràcticament, no? En absolut. El que passa és que sí que és cert que en alguns casos anem més lents del que voldríem i del que seria necessari. S'ha produït retards més importants i potser ha pogut donar sensació de col·lapse, sobretot en les grans ciutats, en les grans àrees metropolitanes, Madrid i Barcelona. Allà tot és més gran i, en definitiva, també els problemes són més grans. No? Ho dic com un exemple de que amb la gestió dels ERTEs, per exemple, aquí hem mantingut una fluïdesa prou raonable. Una altra cosa és que després han hagut queixes legítimes perquè, malgrat que aviat ens van posar amb el 90% de gestió positiva, bueno, aquest 2% o el que pugui quedar residual que no s'ha resolt positivament, que moltes vegades és degut, per no dir gairebé totes, a errades amb l'entrada de la informació. Jo ho he vist en casos que m'han arribat i que m'he tingut que interessar, que són un error amb el compte bancari o coses d'aquestes. Dic, clar, a la persona que l'afecta li és el 100% de l'afectació i, per tant, el seu clam té molt de ressò, no? Però mirant les dades estadísticament, la cosa s'ha gestionat força bé, no? Vostè parla doncs, de situació pràcticament normal pel que fa? No, normal no. Estic dient que no hi ha col·lapse en el sentit que està paralitzada i bloquejada l'administració. Anem més lents del que voldríem, ho he dit abans i ho repeteixo ara, i amb tres coses, per exemple, l'ingrés mínim vital estem tenint d'alguna manera més dificultat perquè han entrat moltes demandes, moltes que no corresponen, el qual obliga a revisar els expedients amb molta cura i això provoca un cert retard. Vull afegir que l'estat d'alarma i la pandèmia està afectant també l'administració. Vull recordar que s'està recomanant a tothom de teletreballar, es pot teletreballar des de casa, però això no deixa de presentar alguns obstacles. Hi ha gent també que ha estat confinada també d'entre els funcionaris de l'administració, i si tot això ho afegim al fet de que hi havia hagut retallades significatives en l'administració pública a partir del 2011 d'una manera significativa, ens trobem unes plantilles minvades i amb l'afectació de l'estat d'alarma, de la pandèmia, doncs evidentment la situació no és normal. Però vull posar en valor que a la província de Tarragona les coses no han anat molt malament. Ho estem intentant gestionar bé. Tots els retards que hi ha, també a estrangeria, també la gestió de les comissaries, ja li dic jo abans que m'ho digui vostè, i també amb serveis com el de tràfic, per exemple, que també hi ha dificultats perquè la gent s'ha d'espaiar. Hi ha una sèrie de mesures de prevenció que són obligatòries, ja dic, junt al teletreball, uh-huh. I això evidentment comporta problemes. S'està fent un esforç, uh-huh. I si em permet, per acabar aquesta intervenció, vull posar en valor i agrair als funcionaris el gran esforç que estan fent, perquè molts han estat treballant a deshores des de casa seva, en dissabtes, per intentar mantenir el ritme de gestió dels expedients. Per això, el fil d'això últim que diu, li anava a preguntar, falta personal a l'administració general de l'Estat a Tarragona? Falten recursos materials? Sí. És un problema informàtic dels sistemes informàtics? No. Què falla o què falta perquè la situació pogués ser més normal? Falten recursos humans, sobretot. Les plantilles de l'Administració General de l'Estat han minvat, ja dic, al llarg de 10 anys pràcticament. Això no és un secret per ningú. Igual que es va rebaixar la despesa en sanitat o en educació, es va baixar la despesa en quant a l'administració pública, i això no es resol ni en un any ni en dos. Vull dir, cal anar fent convocatòries. L'actual govern ha tret
convocatòries d'ocupació pública, se n'estan traient encara, s'ha contractat personal interí, per exemple, per l'ingrés mínim vital, recentment s'han incorporat 16 persones a l'Institut Nacional de la Seguretat Social a Tarragona, igual que a les altres províncies, estem contractant gent, però malgrat això seguim tenint les plantilles minvades, és cert, i això afegeix dificultat a aquesta gestió. I sistemes informàtics serien millorables? Sí, sense dubte, no? Vull dir, són millorables, però... Vull dir, perquè aquesta també és una de les crítiques que han fet, per exemple, els sindicats de funcionaris. Sí, sí, segurament, no? Vull dir, a veure, es van renovant periòdicament i tal, però segurament amb la gran quantitat de feina en aquest moment i sobretot que s'ha de gestionar la major part d'ella telemàticament, s'hauran vist deficiències que s'han de subsanar. No aniré a negar l'evidència. Han calculat des de la subdelegació del govern la quantitat de persones, de personal que necessitarien en diferents àmbits. Vostè mateix ja ho ha dit en una resposta anterior, que necessitaria l'Estat aquí a la demarcació de Tarragona? De tots els organismes de l'Estat, no. Hi ha uns organismes integrats que depenen directament de la subdelegació i n'hi ha d'altres que tenen una certa autonomia, tot i que com a subdelegat tinc la funció per llei de supervisar i coordinar tota l'Administració General de l'Estat, no? Però no hem fet aquest estudi per tant global, sinó que cada un d'aquests organismes, siguin de treball o de la Seguretat Social, aquests tenen autonomia i ho gestionen directament amb els seus respectius ministeris, no? Però dels organismes que depenen directament de la subdelegació, segurament necessitaríem 50 o 60 persones més en aquest moment sobre una plantilla de 100 i escaig, no? Vull dir, per tant, hi ha mancances evidents, no? Això cal afegir... 60 d'una plantilla de 100 és molt, eh? Sí, no enganyo, perquè és el que s'ha anat baixant aquests anys. Si mirem la plantilla com estava el 2010 i la mirem ara, o sigui, no l'haig d'enganyar, vull dir, o sigui, són dades objectives, no? I per tant, el millor que cal fer és reconèixer els problemes i a partir d'aquí és quan, feta la diagnosi, podem mirar de cercar la solució. I la voluntat política hi és, de revertir aquesta situació? Sí, ja li dic que ja s'han fet convocatòries, s'ha contractat més personal, però clar, això no, ja dic, no reverteix en un any i en dos, i més amb la dificultat aquest any amb la despesa pública, perquè hi ha moltes necessitats de tipus social i per tant s'ha de combinar les dues coses, no? Però en qualsevol cas estem amb aquesta qüestió, el problema està identificat i per tant hem d'anar cobrint això. Li anava a dir que hi ha també un problema crònic, podríem dir, de l'administració pública i sobretot de l'Administració General de l'Estat a Catalunya, i és la dificultat. A Catalunya no ha tingut una tradició d'opositors tradicionalment, això és un tema conegut, per tant hi ha menys funcionaris, diguem-ho així, sobretot a l'Administració General de l'Estat, que siguin originaris de Catalunya, i això fa que en molts de casos gent que venen aquí destinats amb la seva primera destinació, en la mesura del que puguen, i mentre hi ha vacants a altres llocs, que és el seu lloc d'origen, siguin aragonesos, de Galícia o d'Andalusia, doncs intenten retornar al seu lloc d'origen. Això crea més dificultat per a consolidar plantilles, perquè en la mesura que hi ha vacants en altres comunitats autònomes demanen trasllat. És a dir, hi ha poca gent o pocs funcionaris o poques persones que vulguin treballar a l'Administració General de l'Estat. No. Aquí a Catalunya, a Tarragona, sí, eh? Sí. Però això ja dic, no és una qüestió... Dit d'una altra manera planera, els hi costa fitxar bons treballadors públics. Ja dic, però no és una qüestió d'ara, és una qüestió històrica, sí. No? Ja des del segle XIX. Però que en una situació com aquesta encara es nota més. Hem tingut menys jutges, menys militars, menys... o sigui, la funció pública no ha estat normalment una opció. Ho és ara més, en la mesura en què les dificultats en l'ocupació, ja des de la crisi del 2008, han fet que molta gent hagi optat per opositar, no? I per tant, això s'està revertint, però em refereixo a un problema d'alguna manera crònic del que és l'administració pública, i no només la de l'Estat, sinó en general a Catalunya. La prova és que molts secretaris d'Ajuntament o funcionaris d'altres administracions no són d'origen català i han vingut aquí perquè han demanat trasllat, perquè tenien una bona oferta de feina, però que no són originaris o nascuts a Catalunya. Per fer-nos una idea, senyor Sabater, pot aportar-nos alguna dada, alguna xifra sobre, per exemple, el volum d'ERTOs que ha hagut de gestionar en aquests mesos el SEPE, el Servicio Público d'Empleo Estatal a Tarragona, per fer-nos una idea de l'impacte que està tenint aquesta pandèmia del 2020? Sí, en aquest moment, dades de la quantitat de persones afectades, no li sabria dir, perquè això ha anat variant al llarg de les setmanes i tal, no? Però sí que estem amb una nòmina mensual superior als 100 milions d'euros, vull dir que estem parlant d'una nòmina important en quant al que està pagant l'administració de l'Estat a través dels ERTEs. Només a Tarragona? Només a Tarragona, sí, li parlo de Tarragona. Malgrat tot, entén la sensació, una certa indignació, enfadament de la ciutadania, o la sensació de que l'administració no està sent àgil, que està antiquada? Aquesta imatge l'entén o creu
que no es correspon no, a la veritat. L'entenc, no? Com no he d'entendre, no? Ja l'he dit abans, o sigui, quan una persona es troba una situació d'un ERTO, per tant, una situació difícil, que sent l'amenaça de poder perdre el lloc de treball, encara que l'ERTO no significa això, és un, com diu el seu nom, és una regulació temporal de l'ocupació, però té aquesta amenaça. Si a més, tarda en cobrar i de vegades, fins i tot informàticament, li costa aconseguir el contacte i tal, entenc que aquesta persona no és que estigui preocupada, fins i tot de vegades s'indignen. Però insisteixo, no és una situació general, la major part de gent han vist com se resolien amb normalitat els seus expedients i no és degut als funcionaris que estan fent un esforç realment encomiable i jo vull posar en valor això precisament per atendre la ciutadania. Mm-hmm. Però tenim problemes, no li haig de negar perquè és evident i el que estem és intentant resoldre'ls. Derivat de la pandèmia de la Covid-19, aquest any 2020 es tracta bàsicament d'atacar molt l'emergència econòmica i social amb tot el que estem parlant amb el subdelegat del govern espanyol, però tenim en l'horitzó en el 2021, per exemple, tot el tema de la gestió dels fons europeus que, en fi, arribaran a Espanya i que m'imagino que aquí les subdelegacions també tindran un paper important, tot i que és evident que la competència principal és del govern d'Espanya. Però des del punt de vista tarragoní, la gent d'aquí com pot, què li diu el subdelegat a tota la gent, a totes les empreses, grans, petites, mitjanes, que puguin presentar projectes i propostes a aquests fons europeus i que són, sens dubte, una de les claus d'aquest 2021 que tenim a la cantonada? No, és molt important l'acord del Consell Europeu en la mesura en què ha significat una injecció importantíssima de recursos, més de 750.000 milions d'euros. És com s'ha dit, i la comparació crec que és adient un nou pla Marshall per a recuperació europea. A diferència de la crisi de 2008, en què es va primar l'austeritat, ara es prima la despesa pública per incentivar la recuperació econòmica. Crec que és molt important. El propi Consell Europeu va fixar, d'alguna manera, els termes en els quals s'han d'incorporar projectes que siguin susceptibles de rebre finançament. La digitalització de l'economia, la sostenibilitat, les infraestructures de transport, la connectivitat, tot això són les claus. I a més han de ser projectes d'una certa entitat, d'una certa dimensió, d'una certa magnitud. És important que s'entengui això. No és qüestió de que cada ajuntament pel seu compte vagi presentant projectes i tal, que és legítim, però que podien no ser estimats. Jo he animat, per exemple, la Diputació o altres ens supralocals a qui intenten, consta que la Diputació està treballant un i tal, l'altre dia en parlàvem amb la presidenta de la Diputació, doncs endavant, perquè si són projectes que abasten territori important, i en aquest cas la província de Tarragona, tant de bo, perquè d'aquesta manera són susceptibles de poder incorporar-se als que rebran finançament. Qui ho ha de gestionar? No la subdelegació, nosaltres podem assessorar, podem fer, no? Hi ha molta gent que ens ha preguntat, per exemple, una pregunta, ha de passar pel govern de la Generalitat tot, perquè una bona part passaran pel govern de la Generalitat i després aniran al govern d'Espanya, però no és imprescindible, es poden adreçar directament als ministeris. Doncs, bueno, mm-hmm. Hem anat resolent dubtes d'aquests i sobretot la celeritat, això ha d'anar bastant ràpid, no? Vull dir, en teoria per a l'abril d'alguna manera el govern d'Espanya hauria de presentar una bona part d'aquests projectes a la Unió Europea i per tant com que això té una tramitació és important que els que estiguen treballant es puguin presentar el més aviat possible, però em consta que la gran indústria del nostre territori, en aquest cas la indústria química... Per això li preguntava clar, els ajuts poden anar per a aquestes grans indústries i en canvi altres projectes més petits, de les seves paraules es desprèn, poden quedar despenjats aquests fons europeus. És a dir, d'alguna manera vostè anima a tothom a que uneixi i sumi forces. Exacte, o sigui, si hem de fer un projecte de digitalització que vingui per la connectivitat, per la fibra òptica, per totes aquestes coses, no ho fem només per un municipi de 1.000 habitants, doncs intentem sumar sinergies i fem-ho a partir d'àmbits comarcals, territorials de Camp de Tarragona o fins i tot de tota la província i aprofitem les institucions territorials per mirar d'impulsar això, perquè és quan realment agafa entitat. No serà una suma, una repartidora, diguem-ho així, municipi per municipi, i piqueta i a tant, i feu el que pugueu. No va d'això aquesta vegada, no? Sinó que es tracta de projectes d'entitat i també les grans empreses presenten projectes ambiciosos, els estan treballant i fins i tot de vegades sumant efectius precisament per ser competitius en aquest, en aquest escenari europeu. No? Podem calcular una xifra aproximadament del que territorialment tocaria a Tarragona, d'aquests milers de milions d'euros que arribaran a Espanya? No està dividit per províncies, ja, no està territorialitzat, no? I per tant,
no és impossible no calcular. Jo almenys no tinc aquesta xifra, però que jo sàpiga no va per aquí el tema, no? Sinó que són projectes que s'enviaran, perquè alguns poden ser supraprovincials, no? Vull dir que no necessàriament han de ser d'abast provincial. Ja que parlem, però, de números, senyor Sabater, parlem de pressupostos generals de l'Estat, que aquest dijous passaran el primer tràmit, ja seran aprovats al Congrés dels Diputats, després aniran al Senat i tornaran al Congrés per una aprovació definitiva que es calcula pel 29 de desembre, és a dir, just abans de final d'any. Uns pressupostos de l'Estat importants, perquè són els primers amb aquesta etapa de govern socialista, ara amb el govern de coalició amb Unides Podemos. Parlem ara sí d'inversions al territori, aquí sí que es pot calcular les inversions que aniran al territori. Quines són aquestes inversions, quin és aquest càlcul pressupostari i com els valora vostè, aquests pressupostos que ja passaran demà el primer tràmit al Congrés? Jo voldria posar en valor que no només són les inversions en infraestructures o en equipaments, sinó que hi ha tota la part social, que és molt important, sinó que els pressupostos aquests incorporen ben bé un 60% del total del pressupost va a despesa social, que en aquest moment és fonamental per garantir precisament la possibilitat de recuperació, no? Que és d'alguna manera el que també el concepte que incorpora el projecte europeu, no? Per tant, rebrem molts diners per aquesta via social, no? Abans parlàvem de la nòmina dels ERTEs, de moltes altres coses que signifiquen una quantitat important, més important que la que rebrem en inversió. Però en inversió directa hi ha previst més de 450 milions d'euros a la província de Tarragona. Vull remarcar que la major part d'aquests, més enllà d'inversions puntuals, van sobretot en infraestructures, que és una de les línies de futur, i també en parlàvem ara parlant dels plans europeus, estem parlant del corredor mediterrani o de les línies convencionals de ferrocarrils d'ADIF i millora també dels equipaments de Renfe. Estem parlant, per tant, d'una inversió molt important que significarà d'aquests 450 gairebé 300 milions d'euros d'inversió ferroviària. I no és un tema menor, perquè les infraestructures, com el seu nom indica, són fonamentals perquè l'economia, l'estructura econòmica, d'alguna manera, pugui desenvolupar-se i pugui tindre opció de futur, no? Per tant, jo crec que és molt important l'esforç que es farà en aquest sentit, un corredor mediterrani que no ens afecta només a nosaltres i que en aquest cas s'està treballant el tram Castelló Vandellòs d'una manera important i després també el tram nord fins a Castellbisbal, i per tant estem al bell mig del que serà la inversió ferroviària. I després també, ja dic, en línies convencionals i fins i tot Renfe i Adif estan fent un pla de millora d'equipaments, estic parlant d'estacions, estic parlant de determinats equipaments ferroviaris i també de material, que és molt important. En els propers dos anys rebrem una inversió molt important en renovació de material ferroviari, que si bé no és un element potser d'impuls econòmic, sí que per a la comoditat dels usuaris del transport públic, per a incentivar l'ús del transport públic, és una, crec, bona notícia que ja es reflexa en aquests pressupostos. Al fil d'això que està parlant i d'infraestructures ferroviàries, algun d'aquests 300 milions que van a aquest àmbit d'infraestructures ferroviàries, imagino que són per les obres del tercer fil, no? En aquest tram que va fins de Vilaseca a Castellbisbal, o ja s'està acabant? Està molt avançat i, per tant, hi ha una part que anirà amb això, però està molt avançat ja el tercer fil. Fins i tot hi ha, i això crec que és important i val la pena remarcar-ho, una partida per a fer l'estudi d'alternatives de traçats per desplaçar el transport de mercaderies per l'interior, podria ser per a l'antiga línia Rosroda o per alguna altra opció, i el pressupost que ja ho incorporava al projecte de pressupostos generals de l'Estat del 19, però que no va reeixir, i ara tornem a incorporar aquesta partida per fer aquest estudi de traçat, perquè malgrat la construcció del tercer fil puguem aspirar en pocs anys a poder desplaçar el transport de mercaderies perilloses per l'interior. Però ja que he citat això i que aquesta és una reclamació, podríem dir que unànime del territori, de tots els partits polítics, la partida, aquesta partida en concret, de quina quantitat és? Sembla que estem parlant de 100.000 euros, però estem parlant d'un estudi de traçats, o sigui, no és la inversió en via, per entendre'ns. Queda clar, sí. O sigui, és el primer pas, que és fer un estudi d'alternatives de traçats, és a dir, podria anar per aquí, hi ha aquests pros i contres, per aquí o per allà, no? I després s'haurà d'optar per un dels traçats i llavors és quan s'haurà de fer ja les diferents fases del projecte, no? Un avantprojecte, després el projecte constructiu, la diagnosi d'impacte ambiental, tot el procediment, això té el seu temps, però en qualsevol cas, si no es comença, no s'acaba. I el tercer fil, mentrestant, de manera paral·lela, ja que s'està bastant en la recta final, creu que el 2021 es podria estar ja operatiu?
si no el 2021, el 2022 jo crec que el tindrem operatiu. No és el 2021, probablement encara no del tot, però jo crec que el 2022 estarà ja operatiu. En infraestructures viàries, no ferroviàries, sinó viàries, la principal partida o la principal inversió està destinada al túnel de l'illa de la 27? Sí, i és una inversió molt important, és inversió quantitativament important i important estratègicament el que s'està fent al túnel del Coll de l'Illa, no? La 27 és la connexió de la Vall de l'Ebre amb el port de Tarragona, per entendre'ns, amb el nus del camp de Tarragona. Tenim la connexió per la P2 fins al Baix Penedès, però, evidentment, en aquest cas, aquesta connexió Valls-Tarragona és fonamental per donar sortida. De fet, és una autovia que pràcticament baixa des de Sant Sebastià, Perosca i Lleida, i llavors acaba comunicant Montblanc, Valls i Tarragona, no? Per tant, ja dic que és una aposta estratègica, està avançant en bon ritme les obres, aprofito per dir-ho, vull dir, és una zona complicada geològicament, el que va obligar en el seu moment a refer el projecte completament i augmentar les partides, però ara està funcionant a un ritme raonable. L'altre dia un alcalde proper que segueix molt a prop les obres em deia: Joan, tranquil, que les obres van a bon ritme. No diré el seu nom, però ja s'ho poden imaginar. I d'alguna manera estem avançant bé, no? Vull dir, ara s'han d'anar dotant aquestes partides i després caldrà fer la connexió amb la P2, vull dir, que és el tram que farà falta, que són pocs quilòmetres, fins a l'autopista. Però s'atreveix a posar una data en el calendari? Que és una pregunta molt habitual dels periodistes, però sí, també sí, dels ciutadans, no? Sí, aquesta infraestructura, la connexió a Tarragona amb l'autopista P2 a l'alçada de Montblanc, quan creu que pot ser factible? La construcció del túnel, en teoria, hauria d'estar acabat per al 2023, no? A la millor va abans, però tampoc no caurem pel parany de dir-li una data i seus. Ara em remeto al que el projecte té previst, perquè ara s'està foradant, s'avança a bon ritme, però després s'ha de consolidar tot això, s'han de consolidar els accessos, i això té un temps, no? Però jo crec que, com a molt ara, a finals del 2023, podrem ja passar pel nou túnel, evitar el Coll de l'Illa, i tindrem ja una fluïdesa de trànsit de mercaderies per carretera important per aquesta via. Ja que parlem de la 27 i de la connexió amb la P2 a l'alçada de Montblanc, hem de recordar que l'any que ve, si no hi ha canvis d'última hora per part del govern central, deixaran de ser de pagament les autopistes, la P2 i la P7 des de Salou, Tarragona fins a la Jonquera. Això vol dir que tindrem grans infraestructures viàries gratuïtes i que passen a dependre de l'Estat. Aquesta conversió de les autopistes de peatge en autopistes gratuïtes encara fa necessari, per exemple, projectes que venen de fa anys d'autovies paral·leles, l'A7, el desdoblament de la 340 en A7 en diferents punts de la demarcació, per exemple, al sud a partir de Vandellòs cap a Castelló, o en el nord a partir de la Mora, d'Altafulla, cap al nord. Encara és necessari? És un tema que s'està replantejant. El Ministeri de Foment ha de veure els fluxos de trànsit que hi haurà per les noves vies i estudiar d'aquesta manera si això és possible. Hi ha alguns casos en què, si aquestes vies han d'anar molt paral·leles, no pot no tindre sentit. I a la millor en altres, i només apunto la possibilitat, parlava del tram al sud, aquest tram quan entraria entre el Baix Ebre i el Montsià i desplaçant-se cap al municipi de la Sénia, i és una reclamació que fan el col·lectiu d'empresaris del moble de la Sénia o diferents municipis del Montsià, perquè allí sí que hi ha una divergència. D'alguna manera, allí la A7 faria la funció que en el seu origen, perquè aquesta és una via que té el seu origen en el País Valencià i en deien l'autovia de l'interior, no? O sigui que en realitat el que pretén és articular les comarques de l'interior. Per tant, insisteixo, s'ha d'estudiar, però en alguns casos podria tindre sentit perquè no exactament, no dobla, diguem-ho així, el traçat de la P7, i en altres sí, per tant, podria no fer-ho, no? Però segurament el tram de la Mora a Torredembarra s'haurà d'executar perquè sí, ja està molt avançat. Li anava a preguntar, perquè aquest sí que era un tram que estava ja molt avançat. Sí, és a dir, aquest sí que es faria en principi. S'ha de revisar. Aquest any no hi ha partida, tot s'ha de dir, però s'ha de revisar la diagnosi d'impacte ambiental. Ahir en parlàvem amb l'alcalde de Torredembarra, espero que no li sabrà mal que el citi. Va ser a la subdelegació per un altre tema també de carreteres i va sortir el tema aquest, no? Compartim la idea de que hauríem d'intentar fer-ho per d'alguna manera descongestionar tot el trànsit i els accessos a l'AP7, no? I per tant veurem, però insisteixo que el Ministeri és prudent amb això i així ha de ser, i s'ha d'estudiar, veure com una vegada hagin caigut els peatges i s'hagi acabat la concessió, veure com aniran els fluxos de trànsit, i una vegada estudiat això s'haurà de fer, perquè amb la inversió pública s'ha de ser, com en tot, curós, i amb la gestió dels recursos públics més. Es podria repensar, doncs, la conversió de la 340 en autovia 7 de Tarragona de Torredembarra cap al nord, cap a Vilafranca, per exemple. Probablement sí, perquè allí és on probablement insisteixo i
repeteixo, probablement no tingui sentit. Vaig acabant, senyor Sabater. En un any de pandèmia, en un any que tenim nous pressupostos generals de l'Estat pensant ja en el 2021, també hem tingut moltes afectacions al litoral per condicions climatològiques, per força temporals. El cas més conegut és el Delta de l'Ebre, però des del punt de vista més tarragoní també tenim altres afectacions que potser no s'han vist tant, no són tan espectaculars, però, per exemple, tenim el cas de la Platja Llarga i d'això se n'ha parlat. Des del Servei de Costes de la delegació del govern, de la subdelegació del govern central a Tarragona, s'està plantejant fer alguna intervenció en alguns punts de la costa tarragonina també afectats pel temporal, com és el cas de la Platja Llarga, que és el més evident? Sense dubte, ja s'estan fent algunes intervencions puntuals en alguns casos i és evident que hi ha voluntat d'atendre-ho. Els pressupostos generals de l'Estat que estan ara a debat, dels que estem parlant, hi ha només per manteniment de costes en diferents conceptes gairebé 500.000 euros, que són per aquestes qüestions més petites, perquè després hi ha partides més gruixudes, diguem-ho així, que té la pròpia Direcció General de Costes i que es podrien aplicar-se, no? Per tant, des del Servei Provincial de Costes s'està fent un seguiment d'això en contacte amb els ajuntaments i, evidentment, estem fent actuacions constantment i que no és que sigui nou d'ara, no? Vull dir, ara, com repeteix moltes vegades el secretari d'Estat de Medi Ambient, el senyor Gomorán, i també la vicepresidenta quarta i ministra de Transició Ecològica i Demogràfic, Teresa Ribera, ens hem de mentalitzar que amb el canvi climàtic les situacions meteorològiques excepcionals sovintejaran. Uh-huh. I, per tant, les actuacions que es volen fer-se ara són una mica pensant en el futur. No és qüestió de que cada any haguem d'anar portant sorra, sinó que en alguns casos implica retrocedir les línies de platja, assegurar-les més, en definitiva, ser conscients de que no és qüestió de començar a moure tones. Clar, i tones de sorra. Són intervencions a llarg termini, per tant... Sí, sí. No, estic dient, per tant, que això s'haurà d'anar estudiant i veure com aquestes intervencions ens permeten consolidar la línia de costa a llarg termini i no és només una qüestió de dir anem allà amb uns camions de sorra, l'aboquem i ens torna a vindre una llevantada forta ara al mes de febrer, doncs se'ns ho emporta tot pel davant. No? Vull dir que estem canviant de criteri, de paràmetres en les actuacions de costes, jo crec que això és molt important, però som conscients perfectament de la situació en la que ens trobem i per tant es mirarà d'actuar però amb una orientació estratègica, dic, de ser conscients de que en alguns casos haurem de retrocedir o haurem de reperfilar les línies de platja d'acord a el que és un escenari en el que ens trobem i és aquest sovinteig de situacions meteorològiques excepcionals. Parlant doncs del litoral i de les conseqüències de l'emergència climàtica, acabem aquesta conversa amb el subdelegat del govern central a Tarragona, Joan Sabater. Avui hem parlat bàsicament de la gestió dels ajuts derivats de la pandèmia i dels pressupostos generals de l'Estat i de les inversions previstes al territori de cara al 2021. Senyor Sabater, moltes gràcies per atendre la invitació del programa i que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies a vostès, igualment que vagi bé tothom, que és el que ens fa falta en aquest moment, i fins la propera. Malgrat tot, intentarem que sigui el millor possible aquest final del 2020 i del 2021. Aquí seguim, en directe a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Així sona el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.